L'alta comissionada pels drets humans, Michelle Bachelet, va demanar als estats que descongestionessin les presons davant la situació de crisi sanitària del Covid-19. El que demanava és que aquells presos i preses que no siguin perillosos, fins i tot posava l'exemple de presos polítics, fessin el confinament a casa. Davant d'aquesta possibilitat hem vist un Tribunal Suprem que amenaça a través de WhatsApps a les juntes directives de les presons. Aquests fets són inacceptables, irresponsables i antidemocràtics. Veiem com hem de seguir defensant els nostres drets i llibertats perquè en moments de crisi hi ha governs i hi ha poders de l'Estat que utilitzen la situació per conquerir competències i per fer retrocedir els nostres drets. Les amenaces als funcionaris per condicionar les seves decisions tècniques no poden tenir lloc en un règim democràtic. Per tant, portarem el cas a la Comissió Europea i a Nacions Unides.